Y a todos, y bienvenidos, y bienvenidos a la cinquena de las conferencias de la 19 edición de nuestro Pont de Lletres de Muro Particular, que es la Festa del Llibre 2014. Aquesta ja és l'última de les conferències d'aquesta setmana de la Festa del Llibre. Pareixia que no arribaria mai, però realment, com quasi tot, passa, no? I en aquest quefer que hem portat diari de donar les gràcies a tota la gent que participa en la Festa del Llibre, m'he deixat especialment per al final els agraïments per a la gent d'esta casa, no? De la Biblioteca Francesc de Paula Montblanc. Les gràcies a Carmina i a Amàlia, que treballen tots els dies de l'any en potenciar la lectura a totes les edats, però especialment a la gent més jove. Aquesta setmana, sense elles, la veritat és que seria molt difícil de realitzar. Especialment, si em permeteu, sense l'enorme treball que realitza Carmina, això realment no seria possible. Així és que era un plaer poder compartir tants moments, tanta dedicació, organització, gestió, cabrejos, risques i tantes i tantes altres coses amb ella. La veritat és que jo crec que quan arribi la setmana que ve ho trobarem una miqueta a faltar. És un plaer també aprendre d'ella dia rere dia, així és que gràcies també, Carmina. Però com deia en la primera conferència, no és un treball sols d'aquesta setmana, és un projecte anual que portem des d'ací amb els dissabtes màgics, els dijous literaris, les animacions lectores que desemboca sempre tot en la Festa del Llibre. Però que continua ja la setmana que ve amb més animacions, més dissabtes, més dijous. La veritat és que és un bucle que no paga, que no s'atura, i això realment jo crec que és molt bo, perquè la literatura i els llibres siguin una constant en la vida d'aquesta societat. Perquè com han dit alguns dels conferenciants en aquesta setmana, en aquestes conferències que hem tingut des del dilluns, la cultura, el llegir, la literatura, els llibres, ens fan a tots una mica millor. Així és que moltes gràcies de tot cor. I continuem amb la cultura, amb la literatura, però també com no a la Festa del Llibre, amb la música. Aquesta és una conferència, presentació realment peculiar i particular. Dos músics, però l'escriptor, o realment dos escriptors que canten creacions literàries. Crec que ara ells ens explicaran i ens parlaran una miqueta d'això, i a veritat que vull donar-los la benvinguda a les dues persones, personalitats que tenim avui esta nit, a Xavi Sarrià i a Sergio Reixa, moltíssimes gràcies per estar al Muro, a la biblioteca, la veritat és que és un plaer. Seu molt fàcil, que ells dos estiguin així en la Festa del Llibre, i quan vaig proposar fer una miqueta este format de conferència i presentació de seus llibres, els dos junts i que a més parlàvem un poquet d'aquesta relació música, escriptors i músics. De seguida em van dir que sí, cap problema, que sí està bien, i la veritat és que era un plaer immens. Jo crec que es coneixeu els dos, però vaig intentar fer-ho, resumir una miqueta el que han fet. Xavi Sarrià, allà a Barcelona, que ha de viure a València ben jove, és membre fundador del grup valencià Obrim Pas, no descobrir res. Prèviament formar part de la creació de Tant se val, amb només 15 anys va conduir el programa de rock en català, El cel obert, de Ràdio Clara. Fou un dels fundadors de Residència Musical autogestionat 45 revolucions. Posteriorment fou un dels impulsors, així com redactor del periòdic independent d'Abans, està col·laborador en Catalunya Ràdio i en The Rock. Va estudiar Filologia Catalana a la Universitat de València. El 2008 va publicar el seu primer llibre de ficció, presentat, mentre estem parlant també així a Muro, Històries del Paradís, en l'editorial Romera. El 2009 va participar en el llibre Ara, País Valencià. En el 2010 va publicar el conte 43, el suplement Quadern del País. En el 2011 l'editorial Xalaparta va publicar la traducció al castellà Històries del Paradís. En el 2012 va guanyar el Premi Ovidi a la millor lletra de cançó per al País de l'Olivera, inclosa en el disc Coratge. I aquest 2014 ha publicat la seva última novel·la, Totes les cançons, Parlem de tu. Això també n'hi ha, si és molt petit. Sergio Reixa, de Sant Pere de Riudevitlles, va iniciar la seva activitat com a cantautor el 2014. Des d'aleshores i fins al dia d'avui ha editat 5 treballs discogràfics i ha dut a terme més de 1000 actuacions. Al març del 2013 va rebre el reconeixement públic guanyant 3 premis en rock per votació popular a millor artista, millor disc i millor directe de cançó.
I l'últim disc que va publicar ara no fa massa, a principis de maig, que s'anomena Protesta. El novembre del 2013, que és de lo que va a parlar-nos avui, Ses Freixas, publica el seu primer llibre, Paraules per a Gaeta, a través de la cooperativa editorial Tigre de Paper, on recull 150 textos que volen fer extensiva als lectors la mirada del cantautor recollida al llarg de seus 10 anys d'experiència professional com a treballador cultural. Avui tant Xavi com Cesc com Xavi venen a parlar-los dels seus llibres i de la seva relació amb la música, amb una xerrada en la que van consensuar un títol en aquell moment que hem anomenat En clau de lletres. Jo espero que us ho passeu molt bé i ara us deixo en Xavi i en Cesc. Moltes gràcies, Àlex. Moltes gràcies a tots vosaltres per seguir. Gràcies per tenir aquest interès en seguir promocionant la cultura, la literatura, la música que es fa al nostre país, sigui la comarca que sigui. I el primer cop que vaig vindre al Muro va ser farà 9 anys, crec que era la primera vegada que baixava a la comarca del Comtat, i ho vaig fer per comprar-me una guitarra a l'Ambra. I després, posteriorment, he tingut l'oportunitat de fer-hi més actuacions i avui se'm brinda aquesta oportunitat de parlar del llibre, de parlar d'això que ens uneix amb el Xavi i que ens uneix amb tantíssimes altres persones que s'engloben en la creació musical, que és l'autorització de textos literaris, com abans molt bé comentava l'Àlex, que es canten, que cantem. I fa molta il·lusió poder presentar aquest llibre al costat d'en Xavi, perquè és un amic, un company. Hem viscut moltíssimes experiències, per mi, obrint pas, com tantíssimes altres persones, han sigut un referent, no només musical, sinó sobretot ideològic, en termes culturals, en termes de llengua, i sempre és un plaer poder compartir taules i poder compartir presentacions amb persones que han sigut importants a l'hora de desenvolupar un treball, a l'hora de desenvolupar unes idees de país, unes idees de cultura, unes idees concretes. Per això, moltíssimes gràcies per convidar-me i moltíssimes gràcies per poder ser avui aquí, al costat d'en Xavi i amb tots vosaltres. Jo fa uns mesos vaig publicar aquest llibre, que és Paraules per a Gaeta. Fa 10 anys que em dedico a aquesta cosa tan bonica i tan complicada, que és un ofici complicat, el de cantar cançons, però em dedico a passejar les meves cançons, a compartir-les arreu del nostre país, amb les persones que estiguin disposades a escoltar-les. I fruit d'aquesta experiència d'aquests 10 anys, he volgut recollir algunes idees o algunes situacions que he viscut en aquest llibre, que és un llibre d'un format molt diferent a una novel·la, és un llibre amb un format prou diferent al de la poesia. No sabia massa bé què volia escriure, tenia moltes ganes d'escriure, no sabia quin format utilitzar i em vaig quedar a mig camí de la novel·la, a mig camí de la poesia. I va sortir això, són textos molt i molt curtets, com si fossin petits contes, molt propers potser a la prosa poètica, i intentant empapar-me d'una estètica i d'un format que a mi m'agrada molt, que és el que utilitza Eduardo Galeano, que segurament haureu llegit algunes de les seves obres, que és el d'aquesta prosa poètica en forma de conte, que busca uns finals dels textos que puguin sorprendre el lector o la lectora. I el que buscàvem amb aquest llibre era precisament això, intentar captar situacions, moments que he viscut al llarg d'aquests 10 anys i fer-les extensives a la gent que vulgui llegir el llibre. En el llibre, bàsicament, hi reflexiono al voltant de tres temes, hi ha tres temàtiques principals o bàsiques. Una és una més personal, més íntima, que va lligada a la meva visió, sobretot la que fa referència a la vessant més emocional, més sentimental, intentant
posar damunt de la taula, no?, la necessitat de construir relacions emocionals o sentimentals transparents i sinceres, no?, deixant potser la competitivitat i deixant també un aspecte més egoista d'entendre la relació, posar-la a davant, intentar doncs, transportar aquestes idees que tinc a dins meu a les pàgines i de les pàgines cap a les persones que vulguin llegir els textos. Un altre eix, una altra temàtica, és una més política, una més social. Inevitablement, en el moment que vivim, no?, fa replantejar-nos moltíssimes qüestions en termes econòmics, en termes de models, de democràcies, i inevitablement els creadors culturals tenim aquesta obligació, o com a mínim aquest deure, de saber llegir el moment que vivim i de fer aquesta lectura de la nostra realitat i intentar transportar-ho, no?, la nostra creació, i en aquest cas, no?, en alguns casos és a les cançons, en aquest cas és a la literatura, no?, als contes o a les proses poètiques, als textos que has fet en aquest llibre. Intentar reflexionar sobretot sobre aquestes estructures, no?, aquestes macroestructures econòmiques que acaben condicionant la nostra vida i que en definitiva mai hem tingut l'oportunitat de decidir, no?, quines han de ser aquestes estructures, mai hem tingut l'oportunitat de votar-les, i hi ha molts textos que giren al voltant d'aquesta idea. I una altra temàtica, un altre eix central del llibre, que potser és un eix més horitzontal, més present, és el de país. He intentat, no?, en aquests anys, entendre quin era el nostre país. He intentat expulsar-me, no?, els prejudicis que a vegades intentem, o que a vegades, no?, encara que no vulguem, ens penetren a dins nostre en forma de discurs oficial, no?, i a vegades, si no som capaces de tindre una actitud prou crítica, a vegades ens és difícil qüestionar, no?, del que fa referència a una cultura, a una llengua, a un territori o a un país. La meva feina com a cantautor m'ha donat l'oportunitat de viatjar pel nostre territori, pel nostre país. M'ha donat l'oportunitat de treure molt d'aquests prejudicis, de sobrepassar fins i tot, no?, el discurs de l'estat de les autonomies i plantejar-me, no?, una idea que per mi és transcendental per entendre moltíssimes coses, no?, la idea de que el meu país és la meva llengua. I aquesta idea, damunt d'aquesta idea, o per damunt d'aquesta idea, aquesta idea m'ha servit en definitiva per escriure també moltíssims textos d'aquest llibre i intentar parlar de moltes poblacions, de moltes comarques, de molts pobles, de moltes ciutats de Catalunya, de les illes, del País Valencià, de la Franja, de la Catalunya Nord, fer-ho d'una manera molt natural i intentar, doncs, això, transportar aquesta idea que he adquirit amb els anys de normalitat, no?, de país, un país que no és normal, perquè sabem que no ho és, no?, un país que ha de lluitar per la seva llengua i ha de lluitar pels seus drets, no és un país normal, però en definitiva he volgut transportar tota aquesta idea al voltant de la llengua, de la cultura del país. Per acabar, perquè em sembla que estic tot en un rotllo, no?, aquí molt important, per acabar volia llegir-vos dos textos, no?, que formen part del llibre. Després segurament serà interessant potser obrir un torn de preguntes, no?, i potser reflexionar d'una manera més profunda sobre quin és el paper que han de tenir els creadors culturals, no?, entorn d'aquesta realitat que vivim, quin és el paper que té el creador musical a l'hora de connectar les expressions literàries amb la seva creació musical. Segurament podem trobar moltíssims elements pel davant, no?, i segurament serà molt, molt interessant. Però si em deixeu, no?, com aquell que deia, he venit aquí a l'art de mi llibre, doncs, si em permeteu, us llegiré dos textos que formen part d'aquest llibre. Un està, on el trobareu a la pàgina 84, es titula Dèiem, érem. Després de sopar, seguíem asseguts a les cadires, envoltant la taula. Dèiem que érem Grècia i ens arribaven postals des d'Atenes. Érem aquells contenidors encesos i totes les corredisses esquivant pots de fum. Dèiem que érem Xile i érem també Camila Vallejo al costat de milers d'estudiants en un dia de vaga. Érem les cançons de Víctor Jara i un estadi sencer amb el seu nom. Dèiem que érem Tommy Smith i John Carlos alçant els punys en Èxit 68. I érem també la solidaritat del món sencer contra la misèria de l'apartheid. Dèiem persones i no titelles. Dèiem terra i érem terra. Dèiem justícia i érem futur. I ara, de la pàgina 84, anem a la pàgina 151,
hi ha un text que es titula Coses de poetes, número 3, i diu així: la naturalesa dels poetes se'ls endú d'aquest món amb tota la seva força. Miguel Hernández, que havia convertit la seva vista en la mirada plural dels qui s'alçaven en defensa de la mateixa vida, redenia el que deia i ho escrivia amb les mans. La mania dels qui es preocupen pel seu temps i encoratgen els altres a ser-ne conscients. A ell, que havia dedicat tots els seus dies a alimentar de valor les trinxeres de la guerra contra el feixisme, ni els camps sembrats de terror, ni la indigna condemna de la presó, li van truncar aquesta necessitat. Un cop mort, ni el capellà, ni l'infermer, ni el carceller van poder tancar-li els ulls. Miguel Hernández va morir mirant. Bé, aquesta és l'estètica del disc, l'estètica del llibre. Per mi ha sigut una experiència molt bonica poder deslliurar-me de les estructures de les cançons i poder fer cançons sense música en un llibre, no? I explicar moltes de les idees que he explicat potser en les meves cançons sense la imposició d'aquesta estructura, no? Que a vegades et limita moltíssim, no? L'estructura d'una cançó és estrofa, tornada, no? I potser abans de la tornada hi ha un pont, no? Però tampoc no, les cançons no acostumen a variar massa o gaire, i en definitiva fer un llibre, en el meu cas, m'ha servit per trencar aquestes limitacions de la música i poder explicar moltíssimes coses que tenia dins sense música, en definitiva, i el que he volgut explicar aquí són cançons i posar de manifest això, no? Potser lligant amb el títol d'aquesta xerrada, el fet que música i literatura van pràcticament agafades de la mà, no? És pràcticament impossible separar una cosa de l'altra, perquè els textos literaris porten una música implícita, no? Un ritme, una rima, no? I també un tempo determinat. Això, a una presentació que vam fer amb el Xavi del seu llibre, ho vaig intentar explicar d'una manera més llarga, no? Però els textos literaris ja tenen una part musical molt, molt interessant, i aleshores em sembla interessant també, no? Poder-me parlar, poder-me debatre. En Xavi ens explicarà ara també coses interessantíssimes del seu llibre, i jo ja callo perquè ja m'estic fent pesat. Moltes gràcies. Bé, bones tardes. Bueno, la veritat és que per a mi també és un plaer estar així, he vingut ja diverses vegades, per parlar també de l'altre llibre, vam presentar el documental de l'Escola Valenciana, i bé, la veritat és que és un plaer estar així, veure tanta gent omplir una sala en un acte que parla de llibres, no? Jo crec que s'han de felicitar per la vitalitat que, malgrat tot, té la nostra cultura i que li ofereixen pobles com Muro, no? Així que també volia felicitar a Cesc pel llibre, que la veritat és que està molt bé, i com deia Cesc, hem compartit moltes coses, moltes aventures, moltes vivències. Vam estar a Palestina 10 o 15 dies, ara fa uns quants anys, en una brigada musical que va ser una experiència inolvidable, i bé, al final tot el que hem viscut junts també es transmet a la nostra manera de fer cançons, jo crec, no? Seguint amb el que estaves comentant, jo començaré per això, no? Perquè, bueno, a mi sempre m'han preguntat un poc per què algú com jo feia un llibre, no? Dic, bueno, què passa, que no vols fer un llibre? I per què el cantant d'un grup fa un llibre? També pot fer un llibre, bueno, qualsevol que li agrada llegir i tinga ganes i tinga interès. Però és que, com deia Cesc, per a nosaltres escriure és el que hem fet sempre, no? Nosaltres, jo sempre dic que de fet, per a mi escriure cançons és com escriure històries, però és que jo de fet vaig començar a escriure cançons perquè escrivia històries. Jo quan tenia 12 o 13 anys, doncs, vaig començar a escriure molt, per diferents històries, doncs, estava molt temps en casa, escrivia moltes coses
y la escriptura servía com a refugi, no? Com a una manera de volcar tot allò que tenia dins i d'intentar, doncs això, refugiar-me, aïllar-me en les paraules, en les històries. Al cap de temps ja vam fer de grup, als 14-15 anys, i tota l'experiència que jo tenia a escriure, que jo vaig adquirir tirant-li hores allí escrivint coses que no li vaig ensenyar a ningú, doncs em va servir per a fer les primeres cançons d'Obrim Pas. A poc a poc la música va prendre molta força en la meva vida, com sabeu, i va funcionar molt bé, i jo vaig anar deixant un poc el que escrivia i vaig centrar-me només en escriure cançons, no? El que passa és que amb els anys, doncs jo sempre tenia aquesta idea de per què no puc reprendre les històries, per què no puc fer un llibre, no? Però és que a vegades sembla que la gent de la nostra generació ens fa un poc de por, no?, dels llibres, perquè ens hem criat més en la cultura audiovisual i pensem que un llibre, hosti, quantes paraules juntes, no? I a vegades sentim com una barrera, no? Jo vaig trencar un poc aquesta por amb Històries del Paradís, que, com sabeu, també està molt relacionat amb la música, perquè a l'hora de fer-les, a l'hora d'abordar el llibre, com deia, les primeres històries, doncs vaig començar a estirar el fil d'algunes de les cançons que acabava de fer, com des del disc Benvingut al Paradís. Amb els anys tenia ja ganes de fer la novel·la, però passava el mateix, no? La música m'ocupava molt de temps i a l'hora d'escriure la novel·la doncs vaig decidir també això, vaig decidir estirar el fil d'algunes de les cançons de l'últim disc nostre, que és Coratge, no? Com veieu, la música i la literatura per a mi van molt relacionades, perquè al final es tracta un poc el mateix, no?, d'expressar, d'intentar explicar unes històries en forma de cançons o de textos. Com deia, el disc Coratge m'ha servit per a descobrir un poc el que volia fer, la novel·la que volia fer, era una novel·la que parlava del que parla el disc Coratge, que és un poc mirar enrere, mirar allò que som i parlar de les nostres històries. Vaig agafar la idea de cançons com Si tanca els ulls, però sobretot La vida sense tu, si la coneixeu, és una història que parla d'allò que d'allò on venim, d'allò que hem sigut, de la nostra València, d'una època, i creia que era molt interessant per a mi el tema per diverses raons, no? En primer lloc, perquè jo crec que era necessari crear, és necessari fer llibres, fer històries, fer cançons que parlen de la nostra València, del nostre país valencià. Deixa realitat que nosaltres hem viscut, però no és tan coneguda, perquè, com sabeu, quan aneu per ahí parlant de València, per la gent de València, Comissió, Faixes, tal, això no. En canvi, hi ha una altra València, una València que vivim, no? Que viu així, un altre país valencià, vull dir, que es diu així a Muro, també, però en concret a València Ciutat, doncs, nosaltres, jo pensava que calia fer-hi aquest referent, no? Perquè, com dic, si nosaltres no escrivim aquesta crònica de la València no oficial, aquesta altra realitat ningú farà per nosaltres, no? I semblarà que només ha existit la versió oficial. A part d'això, la novel·la passa en uns anys, els anys 90, que jo creia també molt interessants, perquè d'alguna manera és l'inici de l'època actual, no? Lligant amb el que estic dient, doncs l'any 90 va ser quan queia el mur de Berlín, quan va caure la URSS i quan es va imposar, diguem, el sistema neoliberal com l'única via, no?, com l'única alternativa, i va començar als joves a dir que havíem de competir, d'estudiar molt, que si estudiàvem teníem una feina segura, i si fèiem dues carreres, doncs millor. La qual avui en dia s'ha vist que tampoc era així, no? Però també era l'època en què el País Valencià va caure, van passar del Partit Socialista al Partit Popular, va entrar Rita a l'alcaldessa, a l'alcaldia de València, encara està ara, no sé, això deia que és l'època en què comença la situació actual, no? I aquests canvis i aquests inicis d'aquestes polítiques també d'exclusió del territori, d'especulació, d'atac a la llengua, etcètera, etcètera, que avui hem vist cap a on ens han dut, cap a aquesta situació de drama social que estem vivint.
avui en dia, no? Però també és una època important perquè nosaltres vam viure quan érem adolescents. I això, quan eres adolescent, sempre veus les coses molt intensament, no? Però bueno, crec que és important perquè nosaltres, d'alguna manera, érem la primera generació de valencians que naixien després de la mort de Franco i que, per tant, vam créixer en un estat de les coses diferents i vam tindre, per exemple, la sort de poder estudiar en valencià, per exemple, de créixer amb uns valors diferents per primera vegada en la història, perquè abans no s'havia pogut estudiar la nostra llengua i, per tant, això ens donava unes eines, una manera d'entendre la vida molt positives que, tot i així, xocaven amb el món que teníem fora, no? Sobretot a València Ciutat. No? Total, que m'interessava relatar aquesta generació nostra, aquesta època, i parlar de tot això en el llibre, tot i que, en realitat, tot això que estic explicant és un embolcall, no? Realment és com una excusa per a situar els personatges i començar la història, perquè tot això que he dit, doncs sí, està molt bé i tal, però jo en realitat no volia parlar dels conflictes externs, sinó parlar dels conflictes interns, no? D'aquelles ferides, aquelles cicatrius que tots portem dintre, aquestes ferides que molts ens hem obert quan hem sigut adolescents, quan hem après de què anava la vida, no? Passem de xiquets, que tot és molt feliç, a veure que la vida no és tan fàcil, no? I aquestes ferides que ens han acompanyat durant les nostres vides. I el llibre parla d'això. Vaig llegir també la primera pàgina del llibre, el primer capítol, que és molt curtet, que es diu Arribada, per a posar en situació. Diu: encenc el diferencial que hi ha a l'entrada. La bombeta il·lumina l'estança amb la llum groguenca de sempre. Passa el dit pel moble del rebedor i, sense voler-ho, em veig corrent pels passadissos amb el tractor de joguet i mon pare que em crida vigila que trencaràs alguna cosa. Alça la persiana de gran finestrat del menjador i gairebé no reconec el saló buit d'estanteries i quadres que han deixat una empremta incòmoda a les parets. Encara trobo més buit el terrat de rajoles polsegoses, sense gerants, sense roba estesa, sense res. El travès en diagonal i obrir la porta del traster que em feia l'habitació. Només entrar-hi m'assalta pel pòster amb encaputxat del tirador convertit en l'únic guàrdia del casalot. Em torna un somriure adolescent que desapareix quan descobrís la foto de final de curs, que no vaig veure el llumen. Al fons, amuntegades les dues gandules. Al costat, l'antiga guitarra. Trac les gandules i m'asseca el terrat. Afina la guitarra i toca tres acords. Do, sol, la menor. No sé lligar-los. Els records són emocions atrinxerades. Necessito assetjar-los. Vull escriure la cançó, vull fer. Per això he tornat a València. I quan rasque les cordes, deixe que la memòria em porti als carrers d'aquell 1992, l'any que em canvia la vida, els dies que acabaren amb la teva mort. Bueno, el llibre, com veieu, comença així. Aquest és el punt de partida del llibre en aquest context que vos he explicat. Però bueno, a partir d'ahí comença la història que realment és viva, no? És la història d'aquest xaval, aquest xic un poc de la moda que torna a València, torna a la seva ciutat, a recordar aquests anys que li van canviar la vida perquè va morir a curt. Intenta fer una cançó a aquesta persona que ja no hi és, no? Com una mena de cicatrisar aquests records. A partir d'ahí la història s'endinsa per les vivències del protagonista, per aquest barri de la ciutat, que és un barri com molts altres. Algun diu, no és Benimaclet? Doncs no, és Benimaclet. Podrien ser diferents barris de València, d'una ciutat, on conviu, diguem, els antics nuclis rurals, que eren els barris, amb el seu sabor de tota la vida, els llauradors, popular, tradicional, amb tota la gent que ha vingut d'altres terres i sobretot tot el desenvolupisme que va omplir els barris de pisos blocs de formigó tan impersonals, no? La història, com dic, s'endinsa en aquest barri, però s'endinsa sobretot en els amics del protagonista, en la colla de xics que estan aprenent a viure, estan aprenent com funcionen les coses i van pegant-se i vas amunt i avall. I, bueno, és una representació d'uns amics de barri qualsevol,
hi ha, per exemple, un skin, tal, que és el germà, és un punk i tal, de, que està fet Pablo. Està també un dels primers skaters, un dels patrocinadors. També hi ha un altre xic representant d'una tribu que ha anat desapareguent, que són els maquinetos, molt presents en tots els llocs, i que eren els majoritaris. Clar. Ja, ja han canviat, ara són més rotllo mujeres, hombres i viceversa. Total, que com veieu hi ha diferents xavals, diferents històries, i bueno, són molt valents a l'hora d'enfrontar-se de carrera, a l'hora d'enfrontar-se entre ells, de vacilar-se, de escoltar-se uns i altres, però són molt covards a l'hora d'explicar els problemes reals que són els que els afecten, no? Que són els problemes que estan vivint de portes cap endins, els problemes que pateixen les seues famílies. Que ells no expliquen i bueno, aquest silenci d'alguna manera els va ferint també per dins. Doncs bé, la novel·la s'endinsa també en els seus pisos, en les seues cases, i parla de la història de les seues famílies. Per això la gent em pregunta, és un llibre d'adolescents? Diu, no, els protagonistes, alguns són adolescents, però els altres protagonistes, grans protagonistes de la novel·la, són les seues famílies, mares i pares, en situacions molt diferents, des de l'ex-policia fins a la mare nacionalista, diguem, situacions molt diferents i contextos molt diferents, però que es uneixen també en una sèrie de conflictes que no saben com resoldre. No? I de fet la novel·la parla d'això, no? De les relacions entre els pares i els fills, que a vegades són molt tenses, sobretot quan els fills són adolescents, i a vegades es trenquen, no? Però també a vegades amb el temps es van descobrint i es van aprenent uns als altres, es van tornar-se a respectar, es van tornar a apropar, no? I la novel·la parla d'aquest viatge de distanciament i apropament entre pares, mares i fills i filles, no? Al final parla, per tant, d'aquestes guerres invisibles, d'aquest mosaic de vides que viuen als nostres pobles, a les nostres ciutats, i aquestes guerres invisibles, com dic, que es viuen en casa, no? I que a vegades no expliquem. Després, per acabar, l'altre tema important són les cançons, que sé que ens uneix, com uneix també amb Cesc, que al final la música sempre va apareixent en el que escrius, perquè bueno, forma part de nosaltres, la música és molt important per a mi, com hem dit, però bueno, jo crec que la música és important per a tots. No? La música ens acompanya quan estem tristos, quan estem contents, però també ens ensenya uns valors, ens ensenya bueno, aprendre també del món on vivim. No? I per a mi, en aquest llibre, les cançons són importants. Per què? Perquè d'alguna manera van construint els personatges. Van sonar moltes cançons, ells fan, intenten fer un grup de música, intenten aprendre també a fer cançons, però bé, van sortir moltes cançons durant la novel·la que descriuen també com són els personatges, perquè el xaval que és esquí, li mola un tipus de música, l'altre un altre, però per exemple també està tota la música que escolten les mares i els pares, que van des de l'Ovidi, Lluís Llach, Daniel Viglietti, per exemple, i que també les defineixen, no? a la mare protagonista, per exemple. De fet, hi ha una llista de Spotify que podeu escoltar, podeu entrar i escoltar les cançons que sonen, les podeu escoltar mentre llegiu, no? Però bé, com dic, les cançons són molt importants per això també, perquè al final jo volia parlar, com dic, de sentiments, no? I què millor que una cançó per a parlar de sentiments. Hi havia moments en què estava escrivint escenes i estaven sonant cançons de fons i les cançons, i hòstia, és que aquesta cançó també em parla del que jo vull dir, no? I d'alguna manera explica la situació en les paraules de la pròpia cançó, que no són les meves, no? Però és que una cançó té aquest poder, aquesta força de condensar moltes emocions en poques frases. I jo, la veritat és que m'han anat apareguent les cançons en aquest sentit. De fet, hi ha un moment que està protagonista, per exemple, el protagonista li agrada la nòvia del seu millor amic, el qual és un problema, no? I el xic, com és adolescent, pues, està encara més perdut, bé, bueno, potser també, però ell està perdut i tal, i no sap molt bé, intenta apropar-se, però no pot, però tal,
i en un moment donat sona la cançó d'Extremoduro, que coneixereu, i la lletra d'aquesta cançó doncs, els apropa a ells dos, no? I per a mi va ser un moment màgic, hòstia, això mateix que deia abans, no? La lletra està dient allò que jo no vull dir. En definitiva, les cançons, com dic, construeixen els personatges perquè al final les cançons són una metàfora. Són una metàfora per dir un poc el sentit del títol. Totes les cançons parlen de tu. Per què? Perquè totes les cançons, igual que els llibres, les pel·lícules, les experiències, tot allò que hem viscut, allò que ens ha marcat, tot allò parla de nosaltres, ens diu qui som. Som una suma de totes les coses que ens han colpit, no? I al final el títol venia a dir això. Totes les cançons parlen de tu perquè tot el que hem viscut parla de nosaltres. A partir d'ahí, doncs, la història s'endinsa per altres terrenys i altres temes i paral·lels, però bueno, espero que la descobriu i que els protagonistes, els xavals i els seus pares formen part també de vosaltres com formen ja part de mi. Moltes gràcies. Que quan portes molts anys fent cançons doncs sigui més fàcil fer una cançó, però per a mi la veritat és que patis molt fer cançons perquè podria arribar a dir que cada vegada costa més, no sé, cada vegada quan tens també media exigència o vols parlar de coses diferents o amb altres llenguatges o amb altres maneres de fer, i jo sempre dic que sempre tinc la sensació d'estar començant, no? I quan fas un disc nou, doncs és com una tornada a començar amb tota l'experiència que ja tens, però amb tot aquest món per omplir, que és un full en blanc, no? Que és tot aquest món de paraules, d'acords, que és una cançó. La cançó que em dius Cesc, la cançó que em dius Cesc, té la dificultat de que, bueno, jo en el meu cas, crec que és també, jo primer faig la música, i un cop feta la música, has de fer la lletra, no? Per tant, la lletra, com ha dit, has d'encabir-la en aquest vestit, que és la música, que té una forma determinada, té una estructura pròpia, i a més té una rima pròpia i tal, no? I per tant, és complicat dir tot el que tu vols dir amb unes quantes, amb uns quants versos que estan determinats. I bé, com dic, a mi em costa. En els llibres, el mateix. Tens la llibertat de no tindre aquest vestit que et marca, però tampoc tens la força extra que et dona la música. Perquè, clar, quan tens una bona música, tens la meitat en la cançó. En canvi, en els llibres, si no tens bones paraules, no tens res, no? I així que a mi m'ha costat també, no sé si a tu, trobar aquesta força extra que et dona la música, aquesta emoció que ja porta la música per si sola, a l'hora de fer la història, no? I jo, de fet, anava posant cançons, jo crec que per això, per tindre aquest complement musical, sentir-me més acompanyat, no? No sé, però no sabia què dir-te. A mi em costa fer les dues coses, però, bueno, com sabeu, això és molt de treball, dedicació, portar-se bé i dedicar-se a res. Sí, vull dir, jo
soc més, diguéssim, menys expert o més inexpert que ell, no? Fa més anys que s'hi dedica amb això de fer cançons. Ara ho han deixat, però d'aquí 4 dies segur que ens sorprèn amb un altre projecte. Bueno, la teva canta, sí. Jo per un grup, és, per un grup, ja em bruixen. A mi em passa, crec que és bastant similar, aquí. Suposo que si ho parléssim amb... Aquí tenim l'Andreu Valor, no? És un cantautor d'aquí, que també doncs, és un creador cultural, no? Un creador literari, un creador musical. No sé si hi ha més músics a la sala o més escriptors, segur que sí, però és, tot té la seva complicació. I, sí, és veritat que crec que molts creadors musicals comencem a vestir la cançó en termes estrictament musicals i que després a partir de les sensacions, no? Del que ens transmet aquella repetició d'acords, aquella sèrie d'acords o amb aquella intensitat, vas construint també la vessant literària de la cançó. I això no és senzill, no? Si ets crític i ets exigent amb tu mateix és complicat, però m'imagino que és igual de complicat que qualsevol altra feina, no? Qualsevol persona que sigui exigent i crítica amb la seva feina, amb el seu treball, segurament doncs, també doncs, tindrà dificultats, no? Per fer-ho de la millor manera que vulgui. I crec que potser el més complicat, tant en la literatura com en el fet d'escriure cançons, és aconseguir trobar la veu pròpia, no? la manera personal de dir les coses. I això sí que és evident que és una qüestió d'aprenentatge, d'experiència i d'anys, de molts anys. No? Jo ara escolto cançons que vaig escriure fa 11 o 12 anys i m'agradaria haver començat una mica més tard. No? M'agradaria que el meu primer disc, per exemple, m'hagués sortit a la llum. Però bueno, també vas aprenent això, no? A no repetir alguns errors, vas aprenent a trobar preferències musicals i literàries diferents, no? No només cantades en la nostra llengua, que això també crec que és important, no? A països de molt lluny d'aquí, no? Es fan coses molt interessants que potser no entenem la lletra, no entenem l'anglès, o no entenem el xino, o no entenem el japonès, però l'energia, les sensacions que et donen aquestes referències musicals et donen també idees noves per crear. I jo crec que el més complicat és trobar aquesta veu personal, aquesta veu pròpia a l'hora d'expressar-la, i per anar millorant i per ser crític doncs és essencial equivocar-te, essencial trobar referències, no? A casa nostra i també a fora, i essencial en el meu cas, penso, i en el nostre cas, llegir els grans poetes i les grans poetes del nostre país, no? I a mi m'ha ajudat moltíssim. Jo fa molt, relativament poc, he descobert en Miguel Hernández, fa uns anys vaig descobrir i em vaig llegir molta part de l'obra de l'Estallés, no? Que em va ajudar molt també a trobar aquesta veu pròpia. Vaig descobrir fa uns anys també a Manuel de Pedro, un escriptor també del nostre país, Maria Mercè Marçal, no? Mercè Rodoreda, moltíssims escriptors i escriptores de casa nostra i poetes que crec que també els creadors culturals hem d'agafar de referència per entendre doncs, com treballaven ells les lletres i les paraules i intentar doncs, veure d'aquest treball previ, no? Que ells van fer. Però és complicat i divertit a la vegada. Sí, és divertit també. Jo he patit un poc ja. No, però... Ah, però igual que fer un llibre, vull dir que jo... Per a mi també ha sigut tot un procés d'aprenentatge, no? De com funciona el llibre, com funciona primer les històries curtes, després la novel·la, perquè clar, una cançó s'assembla molt més a una història curta, a un conte, no? O als contes breus que ha fet el Cesc, perquè en una cançó tu te llances a la cançó i com dius tu, te van eixint idees de què podria ser, després abordes una idea i vas en forma, no? En canvi, una novel·la és com un conte de contes. Hi ha molts contes xicotets dintre d'un gran conte, no? Necessites un treball previ de planejar-lo, estructurar-lo, de pensar-lo molt abans, no? En tot cas, són coses que he dit abans, bueno, se m'hauria de dir abans. Volia dir que, al final, tot es tracta del mateix, no? Que és transmetre, comunicar, emocionar. És una cosa que és molt difícil d'aprendre, però la vas aprenent a poc, com
un artesà, no? Com qualsevol ofici, vas dedicant-li hores, vas aprenent. I jo sí que sempre dic que tot el que he après fent cançons m'ha servit molt per escriure les històries i la novel·la, no? Perquè al final, tot i ser aprenentatge, és bàsic per a saber intentar arribar a l'altre, tocar l'ànima, no? Que és en definitiva el que es tracta, no? Que és veritat que són dos propostes literàries molt diferents, no? Sí. Jo crec que és relativament més senzill això que he intentat fer jo, que no pas el que he fet avui. L'ha fet en dues setmanes, ja. No, però clar, realment té molta raó, perquè un relat, un text breu, un relat curt, és que gairebé no t'has de preocupar per l'argument. I en canvi, no, és veritat, és com una imatge, no? Una fotografia. En canvi, fer el que ha fet el Xavi és molt i molt complicat. I jo crec que quan llegiu el llibre, si no l'heu llegit, sentireu una enveja sana, increïble, perquè ha aconseguit una cosa que és molt i molt complicada i que ens fa molta falta, que és un retrat, no? Un retrat social d'un lloc i d'un moment no concret, com bé ha explicat ell. I... Ara me'n vaig una mica del tema, però això és aquest llibre perquè me'l sap ell, no? que me l'he llegit i que m'ha agradat molt, l'he trobat increïblement necessari, perquè parla d'això, parla del nostre temps, parla de la nostra gent, parla de la València o del País Valencià o del nostre país en definitiva, i ho parla d'un moment que potser no s'ha fet massa, no hi ha massa producció literària, no? Que és dels anys, un context concret de final del segle XX. I bé, a mi em va semblar una obra interessantíssima per això, no? Perquè és un retrat, una fotografia d'un moment concret, i aquí a dins hi ha històries, no? Com explicava ell, molt dels personatges i molt personals en definitiva, no? Però és un llibre molt social, no? És un llibre col·lectiu, no? Abans deia, totes les cançons parlen de tu perquè totes les cançons parlen de nosaltres, no? Doncs aquest plural és essencial també per entendre aquest singular, no? Tu som nosaltres, i per això és tan interessant el que he fet i és tan difícil de fer. Jo he intentat algun cop escriure algun intent de novel·la i no m'ho anés, em falta la música. El llibre també està molt bé. Me'l compraràs? No, però que tot és un treball. Entonces, jo tampoc pensava, com deia abans, intentar fer una, jo tampoc pensava que aconseguiria acabar-la, no? Però bueno, és com tot, que vas aprenent i bueno, el que has dit del principi del primer disc, jo també sigui el mateix. Del meu, no? No, del meu. Però al final és com qualsevol altre ofici, no? Us heu dit que hi ha família de fusters i fer cançons és com ser un fuster, no? Que vas... Però bueno, per llibres, com has comprovat, és igual que el mateix. Jo crec que és un treball de dedicació, de tindre ganes, de creure-te'l i d'aprendre també dels errors. Volia dir això, no? Que al principi nosaltres fèiem cançons bastant desastre, però anàvem aprenent, no? I anàvem aprenent com funcionava i amb aquest aprenentatge hem seguit com tu eres capaç de fer aquest llibre tan guai que has fet. La veritat és que està molt bé. Està molt bé. No, en sèrio, quan m'han dit si has fet un disc, era el mateix que deia abans, s'havia fet un disc, tot el món. Llibre, un disc. La veritat és que em va sorprendre moltíssim, no? El llibre de sèrio. Total, no vull dir... No, ara seria la pena.
precisament volia dir que, per exemple, l'evolució que ha fet les peces musicals ha sigut brutal. Nosaltres també hem anat aprenent. Nosaltres sempre dèiem que al principi feien la música que podíem i després vam anar fent la música que volíem. Al principi s'ajuntàvem i era com... Anem a fer un escàtus, però això com és? Intentàvem fer-ho, però no ens deixia. De fet, vam fer un disc de 4 cançons en Prudencia de Rock, que era rotllo pop, sí, no? No tenia res a veure, no? Perquè fèiem el que podíem. Vam anar a l'estudi i ens van dir, bueno, xiquets, vosaltres veniu a gravar en sèrio. O següent setmana, xicotets, els que venen. No? Són maravillosos. Me'n recordo un concert que estàvem allí en l'escenari i em van dir això, m'han dit, va, xiquets, baixeu, que ara vindran de culpa de cap. Que és una conya. Dic-te que... A mi m'ho diuen encara. Que en realitat, pues, digo, això és el primer llibre, és el primer tal. És, jo crec que és una continuació de tot el treball, de tot el que hem anat aprenent. És que jo sempre intento explicar que sí, és la primera novel·la, però en realitat ve molt de molt més enllà. No sé si més preguntes, però ja que estem aquí. Una pregunta de mi, però és una mica. Que no sé si és una llarga d'un tal meu o què? A veure. Ahora que usted tiene la otra canción de la Vida, sí. En base a autobomitar mentalmente una canción que la tengo ya siempre adivinada, no sé si tú la vas a tener en cuenta, pero estoy tratando de jugar una mica la chance de la canción, lo pregunte. Y es concretamente que grabamos de sindicatos, a la mejor tuvo, porque era esa canción, niño en Gares de Bologna, a la Vida de la Vida. Y la tengo que evitar, y no pude evitar cada otra que la serie, no, pero yo estaría en criterios. No, en el sentido que no, yo no, bueno, la conozco, pero mientras que no la conozco muy a fondo. Pero bueno, es normal porque al final las canciones, muchas canciones se asemblen, ¿no? Es un poco el que explica el libre también, ¿no? Que nosaltres quan fem cançons també ho fem amb tot i ser material, ser acumulació de cançons, de vivències i tal que hem anat, acumulant, no? I bueno, a mi és veritat de programar, doncs no és el cas en concret, però bueno, podria ser també que la teoria de les vinyes bueno, és un poc diferent, no? Però al final té un punt semblant, no? Però no, jo el País de la Ribera és una cançó que vaig escriure pensant en el poble dels meus iaios, que és Alberic, a la Ribera, i allí en Alberic pues, jo anava de xicotets als estius i la meva família doncs, viu al final fora del poble en un carreró que està com aïllat, quatre cases allà, i hi ha una muntanyeta i hi ha una ribera enmig baix de ma casa, no? La casa amb els iaios. I representa un poc això, el país que sé de la infantesa, de quan érem xicotets i vivíem o passàvem hores pel carrer, en el poble, en les eres, les bicicletes, la llumó, i l'Olivera, no? Però no té més, deixo, l'Olivera no té més significat que la infantesa d'aixa, no? A partir d'ahí, però és bo, vull dir que a partir d'ahí cadascú li recorda una cançó, una altra, una vivència. I és el que diem, no? Que el que més mola, el més màgic, diguem, de quan fas un llibre o unes cançons, és que tu has d'estar molt de temps covant-la en l'intimitat, en casa, moltes hores, no li voltes, no li forma, deixant que creixi la cançó a poc, fins i tot, passant-ho mal perquè no saps si la faràs, si no, si acabaràs, si no, no saps a vegades com acabar-la, no? I bé, passes tot aquest procés, tu íntim, t'enganxes tu a la teva cançó, però després la cançó naix i se fa major, no? I de sobte passa a formar part de moltíssima altra gent que després te la comenta i t'explica això, i per a mi em recorda això, em recorda
un dia, o una vivència que jo he tingut, parla d'un concert que vaig estar escoltant, no sé què, i la cançó, com dic, forma part de molta altra gent, no? I pren vida pròpia, de sobte. Ja no és allò, tan, allò teu, sinó que és allò teu més allò que significa per a tantes altres persones, no? Jo crec que ahí se completa el significat de crear, no? Allò que has volgut tu, i allò que ha interpretat la gent i l'ha fet seua, que igual no té res a veure amb el que et volies dir, però que ha, forma part de la seva vida ja. No? Sí que me da una cosa, que parlem de crear, no? De crear una cançó, de un llibre, o, realment a l'hora de concorrar de llibre o història o el que sigui, a l'hora d'escriure, pues, un poc, l'escriptor sempre veu una soledat, no? I sol de escriure, que jo no concorrem en una cançó, tampoc ho sé, aleshores és similar el fet de concorrar una cançó, i que podrà ser escriure una història o un llibre. És similar a la concentració, o a la millor una cançó un dia s'ha de 4.000 o un dia de la tarda, no sé, és una... que és un currit, no? Però és similar el fet de poder ser escriure o podrà ser a concentrar. Sí. No, en el meu cas, sí. No sé si no. És similar perquè no, la creació cultural és que no depèn de coses, depèn de coses abstractes, no la pots controlar, allò que se'n diu la inspiració, no? Depèn d'una sèrie de condicions que tu no, moltes vegades no les pots invocar i has d'esperar, bueno, en el meu cas, per exemple, jo no puc crear una cançó o crear algun text o algun conte. He de crear un text o una cançó en solitud, he d'estar sol i és una condició, no, que moltes vegades no sempre la pots tenir. I després hi ha altres condicionants, no, que no sé com definir-les, altres condicions de la inspiració, de l'energia que reps, del que has viscut, de la necessitat que tinguis d'explicar o treure alguna història. I no? Aquesta necessitat de treure-ho de dins, almenys en el meu cas, és igual quan faig una cançó que quan escric. I el procés de creació és bastant semblant. Suposo que la creació d'una novel·la és un procés immensament molt més llarg, no? Perquè has de connectar molts detalls, no? Però que requereix més temps, evidentment. Però bueno, una cançó molts cops, no? també requereix. Hi ha cançons que es fan en mitja hora o en una hora i hi ha cançons que tardes un any a acabar-la, no? Perquè no trobes mai la manera de connectar aquell final o la manera que et quadri la tornada, l'estribillo, en un mal pont... No sé, què en penses, Xavi? Sí, la veritat és que és una mica un poc el que dius, que és un poc semblant, no? Jo la veritat és que per fer les lletres també m'he tirat molt de temps fent-les. Fas moltes versions i molt distant i molts arxius ahí, diferents ahí, de proves i proves. I per fer les històries també, fas moltes proves, moltes versions. És un treball que... Igual, per exemple, la música sí que et pot dir a mi, sí que em pot dir, o sobretot a mi, quan estic, no sé, a la seva carrera, em dono una melodia, agarra el mòbil, tal. La gent diu, este tio que fa, total, que la música sí que bueno, no sé, teix en qualsevol moment, no? Però jo sóc de la idea que les lletres, bueno, que és un treball més de fons, requereixen això, la inspiració, no? Que la inspiració, allò que es diu que la inspiració t'agarra treballant, no? Pues a mi me passa això, jo de primer necessito un temps. Perquè jo ara fa un temps que no faig lletres, no faig cançons, i ara em costaria fer una cançó. Necessito el temps de sentar-me, de començar a provar versos, tal, o històries, de cantar un poc, no? D'estar uns dies allí i comencen a eixir coses interessants. Però vull dir que a mi necessite treballar i disciplina, inclús, de dir, de tal a tal hora estar treballant, tal,
Bueno, a mí porque me agrada hacerlo y porque voy a dedicarle gente a hacerlo lo mejor posible. Pero que en el meu cas no, bueno, a mi em deixes, com a dir, no és sentir i dir si que és això, no? Una dedicació i una certa disciplina, no? Una manera diferent d'entendre la música, no? No una música associada al binomi de oci-negoci, sinó una música associada a un altre binomi, que és el de cultura crítica, no? Crec que això és el més, bueno, i moltes altres coses, no? Però una de les coses que potser els joves cantautors hem entès és això, no? Que l'Ovidi va posar una base per entendre que es pot ser crític, no? De moltes maneres i amb una música determinada, amb un envoltori, un embolcall musical determinat. Després hi ha Silvio Rodríguez, cubà, i Víctor Jara, que són dos cantautors també que m'han influït molt. I en el terreny literari, que m'ho heu dit abans, a mi m'agrada molt i crec que he llegit totes les obres d'ell, d'Eduardo Galeano, és un referent principal. I després hi ha potser altres autores i autors, Joan de Beri, també és una escriptora de Nicaragua que m'agrada molt, i autors de casa nostra també, no? Sobretot Pastellers, no? Darrerament Miguel Hernández també, però bueno, és que n'hi ha molt, no sé, però aquests potser serien els principals. Jo et mateixes. Però allà és que intento equivocar-me de ser bastant, m'he dit. Però saps quin és el que diu? Que anem a classe junts i sempre m'ajuda molt. Feliu Ventura. Però, no sé, és molt difícil dir jo en el meu cas, perquè en la llei musical hi ha moltíssims grups que m'han marcat. Hi ha molts que estan en aquest llibre, no sé, com... No sé, molts grups. Des de la música de Tato, Mano Negra, que era música molt barrià, grups que començaven a barrejar molts estils, també tenien un missatge clar, però també grups tradicionals, com el tall, per exemple, que ens van ensenyar tantes coses. Nosaltres ens van ensenyar inclús la nostra pròpia història, van créixer amb el tall escoltant-los i ens van ensenyar que es podia també barrejar la música, donar-li la música tradicional un vestit actual. I també els primers grups cantaven en català, que ens van demostrar que es podia fer rock en la nostra llengua. Bé, aquestes tres, diguem, grans influències són els que van marcar almenys també la creació d'Obrim Pas. I després, el que fas a les històries, bueno, en el grup també, en la música també, vull dir que a l'hora d'escriure no només tens influències de literatura, no sé, que pot anar des dels clàssics, Marit Pedrolo, o fins i tot Mercè Rodoreda, a mi m'agrada molt el realisme, però també m'agrada el realisme amb un punt màgic, no? Com Galeano o inclús també com Bolaño, no? Que també se'n va un poc
també m'agraden autors més trencadors com Aníbal Strini, que va fer novel·les molt diferents, va intentar retratar també una època concreta. Però bueno, però també podria parlar-te de pel·lícules, perquè al final, a l'hora d'escriure, també tens moltes referències de pel·lícules, de audiovisuals. Jim Jarmusch, Christopher Bloas, molts autors que fan un poc això, parlar del seu temps, no? D'una visió crítica. Així que, bueno, com dic, jo el que vull dir és que a l'hora de fer cançons, a l'hora de fer llibres, té influència de tots, des dels llibres fins a les cançons, fins a les pel·lícules, fins... I tornem al mateix, no? Tota aquesta biblioteca col·lectiva que tenim i que tu tens, doncs sempre t'eix quan fas una cançó i després algú te diu, pues això, no? Que estàs en un punt d'una pel·lícula o d'una altra, no sé què. Que tot forma part de nosaltres, no? La cita, per exemple, que obre el llibre és d'una pel·lícula de Spike Lee, que no m'agrada molt, que és Do the Right Thing, Afropede, va ser castellà, i vaig posar la cita perquè, de fet, parla de... No, la vaig llegir un moment. Diu, a la mà esquerra, el puny de l'odi. L'odi en què Caín va colpejar son germà. A la dreta, el puny de l'amor. Els cinc dits que arriben al cor dels homes. La vida és sempre la mateixa història. Una mà que lluita contra l'altra. Si t'estimen, t'estimen, però si t'odien... I és una escena d'una pel·lícula, podria ser un llibre també, no? I m'ajuda a explicar també la història, perquè al final aquest conflicte que parla la novel·la també és entre l'amor i l'odi, no? I els dos mans, i els dos punys que ens colpegen, no? O sigui que les influències venen de totes, de tot arreu, inclús la tele. Aquí dissertant, doncs ja ho veurem aquí. Bueno, pues no res, Abril, jo no sé si encontrarà o no, ja és una qüestió, deu que faci esforç, eh? Bueno, supongo que le voy a dar a tu destituït l'opressió, la
La vida está cansada, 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 la v
entendré que la aprendré, aprendré a vivir una vida sense tú. Amb la companyia de Muro Masmorra, que mos porta Carlota de Miguel Miura, podeu anar a veure-la. I després, en la plaça de l'Iglésia, a les 11 de la nit, tindrem a Rafa Chambó, que mos porta el seu treball que estan portant endavant, que diu T'estimo tant, sones de Shakespeare, perquè demà podem seguir gaudint de la literatura, de la música, del teatre, en definitiva, la cultura. Jo donar-vos les gràcies a tots, perquè crec que hem passat una setmana molt bonica, omplint tots els dies aquesta sala conforme està avui, perquè és un orgull per al nostre poble pues, tenir una festa de llibre com la que tenim, de tanta i tanta gent que ha treballat en aquest sentit per portar-la endavant i que la gent de Muro, de la nostra comarca, pues, os reafirme i vinga així dia de dia durant tota aquesta setmana. I per acabar-ho, volia donar les gràcies a aquestes dues persones que tinc ací, que són dos referents a nivell musical del nostre país, i donar les gràcies tant a Xavi perquè comencés, perquè jo crec que quan més gran és l'artista, més grans són les persones. Moltíssimes gràcies i fins l'any que ve.